Sí, a veure, jo crec que el 90% del partit hem tingut més o menys controlat, ens hem tingut molt respecte, sobretot la primera part, els dos equips. Jo crec que al moment que hem fet un gol, els dos equips ens hem deixat anar una mica i d'aquí que la segona part 10 gols, no? I la primera empates a 0. I jo crec que l'única, pego és que no hem acertat amb la defensa de 5. Jo crec que ells ho han fet molt bé ells, o nosaltres molt malament, però no hem acabat d'estar encertats i han donat la volta gràcies a aquesta acció del joc, no? I nosaltres potser ens ha faltat tenir una mica més de control en aquests minuts, però jo crec que la valoració és bona. Hem competit contra un molt bon equip, contra un equip que té jugadors molt desequilibrants, que potser no els tens controlats al 90% del partit i a l'últim moment te'n lia una, com ha fet Corbo, en 2 moments fa 2 gols. No? O sigui que jo crec que felicitar l'equip, seguim treballant per entrar al play-off, queda molta lliga i l'objectiu ara és fica'ns al play-off. Ara el primer se'ns escapa una mica perquè se'n va a 10 punts més el gol average, però ara objectiu entrar entre els 4 primers. Jo crec que la clau està que no hem estat fins amb la defensa 5, no? O ells han estat molt bé amb atac. Però jo crec que s'ha de felicitar l'equip, ha fet un molt bon treball, un molt bon partit i ara seguir treballant. La setmana que ve ens anem a Alacant i intentar puntuar a la pista d'Hèrcules, que és molt complicat.